La lluna plora. La lluna està dolguda i pel seu rostre esgentat cauen llàgrimes d'un blau fred, però tanmateix es desfan vermelles i ardents com el foc. Cauen una rere l'altra al fons de l'univers, el qual solitari les rep amb emoció. Lluna d'amor i desitjos, lluna d'ansietats, lluna de tot el temps perdut i arrauxat. Lluna, lluna, buida d'ideals veritables i sentiments autèntics, plena d'orgulls ferits, sentiments negats i promeses no complertes. Lluna de patiment, dins una nit fosca de mancances i oblits. Lluna trista, molt trista, sensible als mals del món i a les injustícies. I potser, decebuda, un dia no molt llunyà se'n vagi i ens deixi dins una foscor permanent d'enyorances tèbies, de tants i tants desitjos i somnis perduts dins el maleït temps. I és segur que no tornarà mai més. Mari.